donar les gràcies, que tothom hagi vingut. I com sempre, dintre de tot aquest programa, amb un gran contingut jurídic, criminològic, dret penitenciari i tal, fiquem un petit apunt, no?, al principi de la jornada, perquè al final és el motiu pel qual estem aquí, no? El programa Compartim, no?, que des de fa 10 anys doncs ens ofereix la possibilitat de poder fer aquestes jornades i altres iniciatives, no? I un dels seus punts importants sempre ha sigut intentar innovar, no?, i millorar, tant perquè nosaltres poguéssim millorar com perquè l'organització també pogués millorar, no? I en aquest sentit sempre les iniciatives que hem fet aquí doncs sempre hem mirat amb aquesta projecció de futur, no? I quan preparava aquesta presentació, mirava presentacions del 2006, del 2007, no?, del 2010, i pensava, si sempre estic dient el mateix, no?, en el fons sempre estic dient el mateix, no? Però aquell plantejament que feies fa 2 o 3 anys, dius, després queda superat per la realitat, en certa manera, no? I per tant, el que ens diu la realitat és que hem de continuar fent plantejaments. Jo us posava, avui venim a parlar, el títol era les xarxes interorganitzacionals, i sempre hem anat en aquesta línia, no? I la meva intervenció pretén fer una reflexió, una reflexió i després una proposta, no? Una proposta que ja hi és, no?, i que s'està desenvolupant, però a partir d'una reflexió. Com es comunica la nostra organització? No? Jeràrquica, departaments, estadis jeràrquics, etc. És evident que es comunica entre ella, no?, però una estructura clàssica. Com es comunica la nostra organització des del punt de vista del seu coneixement i el seu dia a dia, no? Bàsicament tenim una dispersió de centres i també tenim un centre directiu, no?, al qual li arriba tota la informació i per tant és l'únic que en certa manera té el prisma global, no? És el privilegiat, que li dic jo, no? El centre directiu té la capacitat de tenir aquest prisma. Què fa el centre directiu respecte als centres? Li dona la informació que necessita, no?, i a part la seva resolutiva. Però les unitats disperses no tenen aquesta capacitat de perspectiva. Llavors aquí és on comencem a perdre possibilitat d'aprenentatge, no?, perquè només aprenem dintre de la nostra unitat, perquè no tenim aquesta capacitat de perspectiva. Què és l'organització? Conjunt de persones, no?, i totes aquestes persones ens comuniquem. No? Ens comuniquem, tenim les nostres xarxes de contactes, tenim els nostres mails, els nostres telèfons, no?, les nostres persones de confiança, i ens comuniquem. Però no ens comuniquem en xarxa. Aquest és el gran repte i continua sent el gran repte de sempre. No tenim, tenim una xarxa interorganitzacional, però no la utilitzem, no? I ara fins i tot fem la proposta de canviar-la, aquella que no utilitzàvem, no? Que sí que la utilitzàvem, però representa que ja no ens està donant tant de servei. D'on venim? Venim d'aquesta xarxa, no?, on des del 2006, per una possibilitat tecnològica, no?, teníem el portal eCatalunya, no?, que ens permetia un cert treball col·laboratiu, ens obria totes les portes, ens obria moltes possibilitats de treball, no? Era la primera vegada que teníem un punt de connexió o la possibilitat d'un punt de connexió per tot el col·lectiu, no?, i se'ns obria la possibilitat d'obrir fòrums, blogs, un repositori de documents. Ja era un avanç, no? Ara quan dius això sembla que sigui quasi lo normal, no?, que això hauria d'existir en certa manera. I tan important és tot això que estem dient, perquè realment l'impacte que ha tingut tot això en l'organització no és tant. O sigui, ha tingut molt d'impacte en determinats professionals que han sigut usuaris d'aquestes dinàmiques, però en l'organització no ha sigut tan important. Vale? I llavors diem, per això llançava aquesta pregunta, no? Què significa la conversa organitzacional, no? En certa manera, el que ens ofereix, comunicació, resolució de problemes, suport, no?, per una comunicació entre la gent, capacitat de difusió, i tot això, en certa manera, sempre és l'avantsala d'aprenentatge, no? Per això deia, estem en el programa Compartim, gestió de coneixement i aprenentatge. Això al final sempre es tradueix en una dinàmica d'aprenentatge professional. Innovació. Després parlaré si això és innovació o no és innovació, perquè es parla molt d'innovació. I he posat la icona del WhatsApp perquè deia, quan dic comunicació, resolució, suport i difusió, vull dir, sembla que estigui venent el WhatsApp, no? I dius, i llavors, i aquí és on te faig una cosa, que és, si ara preguntés qui no té WhatsApp a la sala, perquè si dic que qui té WhatsApp a la sala, no? Suposo que una gran majoria. Hi ha algú que no tingui WhatsApp a la sala? Sí?
i el conec personalment i dono fe. Ell no en té de WhatsApp, no? 99% de la sala té WhatsApp, no? Què fem amb el WhatsApp? Comuniquem, no? Resolem, ens donem suport, tenim la nostra xarxa de suport i fem difusió. Els canals que nosaltres considerem, no? Què passaria si ens traiessin el WhatsApp avui? Ja sabem que hi ha el Telegram i altres eines, no? Però consideraríem que no tenia aquesta capacitat de comunicació, resolució, suport i difusió, ara que ja sabem el que significa i el que ens aporta, ho considerem una pèrdua, no? Evidentment, sembla que la resposta seria que sí. No intento fer grans filosofades en aquest sentit, no? Però és per què? Perquè, per el que vaig a dir després, no? WhatsApp ens ha modificat, no? O sigui, Facebook, Twitter i tal, però jo crec que la gran modificadora és WhatsApp, no? Ma mare utilitza WhatsApp, no? I només sap obrir el telèfon, trucar i utilitzar WhatsApp, no? Per què? Perquè li ha suplert una sèrie de necessitats que ha fet que l'utilitzi, i aquesta és al final la clau de l'utilització d'eines tecnològiques. Sempre estem parlant d'ús d'eines tecnològiques, no parlem d'ús de tecnologia, parlem de què fer amb la tecnologia. Reprenc el concepte de comunitat. Quan teníem a Catalunya, al final hi ha una estructura on jo com a moderador, com a DAI, com a totes les figures que hem anat fent, no? Organitzo un espai i li dono la possibilitat a la gent de fer, no? Però en certa manera sempre és un espai estructurat, no? Generem un grup, no? I us convido a participar-hi, no? D'una manera més oberta, més tancada, però us convido a participar-hi. Quina és la diferència amb WhatsApp? I si eliminem aquesta preconfiguració i simplement donem l'eina i la possibilitat que la gent l'utilitzi i no la necessitat d'haver de ser un grup format i tal, aviam què és el que passa, no? Després parlaré de tot això. Reprenc el concepte d'innovació. El que proposem avui, igual que WhatsApp ha significat una gran revolució i totes les xarxes socials i de més des del punt de vista social, no? Des del punt de vista d'organització, el que plantegem avui no ho plantegem directament com aquest objectiu, però al final és el resultat. Té un fort component de disrupció, vale? I té un fort component d'innovació i no dirigida i pensada. Els que treballem a dintre del Departament de Justícia, no? Serveis penitenciaris, sabem el que és l'agenda de tractament, no? L'agenda de tractament va sortir d'una comunitat de pràctiques i va sortir d'una necessitat, que era traslladar informació en un canal concret i tancat, no? I sobretot entre centres. Vale. Això va ser una innovació. Vull dir, la realitat és que vam buscar una eina que ja existia, que no s'utilitzava, que no estava pensat per aquella funció, i li vam donar aquella funció, i resulta que aquella funció va ser útil perquè la gent la va començar a utilitzar, no? Després ja va venir l'estructuració organitzacional i l'organització ens va dir com l'hem d'utilitzar, no? Però allò va ser una disrupció. O sigui, ningú ens va donar permís ni tampoc ningú ens va posar traves, evidentment, no? Per dir, anem a utilitzar una eina que ja existeix i no la utilitzem, no? Pues, per tant, no hi va haver-hi problemes, no va haver-hi ni dotació pressupostària, no va haver-hi aquesta situació. Va sorgir d'aquesta necessitat de base i cercant les possibilitats. Però el cert és que al cap del temps això ha modificat l'organització, no? Els que treballem, no? Cada dia, si no tinguéssim l'agenda, hi ha moltes coses que es suporten en l'agenda, no? I bàsicament el canvi va ser a partir d'una frase: la informació no pot anar amb el professional, la informació ha d'anar amb l'intern, no? I com solucionem això? Doncs ho vam solucionar amb l'agenda. Aquest va ser el canvi de paper i boli i els apunts, i l'intercanviava de lloc i de centre i d'unitat, i els professionals preguntant-se en què sabien d'aquell intern, a la capacitat de poder fer una valoració, no? De quina és la trajectòria i el treball que s'ha fet amb aquesta. I cada professional després l'ha utilitzat a la seva manera, també, tot i que la institució, vull dir, ha dit en certa manera com s'havia d'utilitzar. Per tant, quan deia que això serà un canvi cultural, vale? És perquè implica una horitzontalitat. Abans us posava l'esquema, no? Jeràrquic, de dalt i baix. No, aquí tothom s'ha de comportar horitzontalment, de tu a tu. Per què? Perquè és una relació de conversa. Les converses no són jeràrquiques, no? Si són jeràrquiques és perquè hi ha una situació de demanament, no? En certa manera. Però la conversa sobre què està passant i què s'ha de fer són horitzontals. Implica un empoderament. Després diré què és. Introdueix uns elements no dirigits en el sentit que li dona llibertat al professional per poder-lo utilitzar i, per tant, serà disruptiu, i en aquest sentit és el que també canviarà l'organització. I alhora és cabdal per l'aprenentatge i la comunicació. Si no ens comuniquem entre nosaltres a dintre d'aquests mecanismes,
en certa manera perdem possibilitat, no, d'una certa capacitat d'aprenentatge. I el més important de cara a l'organització, no, i els tinc aquí, miren, no, i em diuen què està dient, no, que és invisible per a l'organització, en el sentit de que si l'organització no el dona, la gent ho fa, no? Quants grups de WhatsApp hi ha en els equips multidisciplinars avui en el centre penitenciari? No? Sigui per un tema de comunicació cordial, sigui per un tema funcional, sigui per, precisament perquè l'organització no té aquesta capacitat, no, no tenim l'eina, en certa manera. Tornem a tenir els mateixos elements. Tenim l'eina sense necessitat de cap inversió, vale? La teníem allà, està com a amagadeta, la coneixen uns quants i l'estem provant. L'eina es diu Yammer. Ja l'he dit unes quantes vegades, penso que he recuperat presentacions i em penso que la primera vegada que vam parlar d'aquesta eina va ser el 2014. No? I han passat 3 anys, no? I ara vinc jo, no? I sembla que estigui venent el Yammer, i no és això, sinó què estem fent amb aquesta eina. Bàsicament, quan deia abans que és un canvi de cultura i és disruptiu, i vaig a començar per lo disruptiu. Us deia que la Catalunya al final estava organitzat, no? Jo et dono un espai, no? I tu a partir d'aquest espai has de funcionar. Aquesta cosa tan senzilleta que hi ha aquí, que diu crea el teu grup, no? És el que et permet, que ja no és la direcció general, ja no és el subdirector de tractament, ja no és l'estructura jeràrquica, en certa manera, la que et dirà anem a crear un grup, sinó que tu pots crear el teu grup funcional. Això no és un avantatge ni un desavantatge, no és un atac ni una defensa, és una possibilitat. Llavors aquí és on ve la lectura inversa, que és el que fa que canvi la cultura de l'organització. Si l'organització no participa d'això, vull dir, també es queda fora. Perquè els professionals l'estan utilitzant, en certa manera. Vale? Aquest és el punt de vista. Yammer no és la gran eina, vale? Simplement té les seves funcionalitats, ens permet tenir un mur de conversa, de contactes i poder intercanviar informació, ens permet una àrea de fitxers i et permet una àrea de documents col·laboratius. No? I a partir d'aquí, i sobretot una cosa molt important, que també la gent li està donant importància, la comunicació àgil i directa. Vale? I dius, però si tenim el correu electrònic, no? I tenim el telèfon, no? No és àgil i directe. Sí, però com estan saturats, i això ara de moment sembla que no està saturat, està sent molt funcional perquè recupera l'antiga idea del xat. No? Obro una finestra i puc tenir una sèrie de converses obertes. No pararé a mostrar el Yammer per no menjar-me més temps, i perquè realment totes aquestes eines s'han de mostrar la funcionalitat en un entorn més relaxat i no simplement... La tecnologia s'ha d'aprendre a utilitzar i valorar les seves possibilitats en un entorn pràctic, no en un entorn de, diguem-ne, de difusió. No? Però simplement, amb aquesta presentació el que volíem fer és, s'ha de conèixer aquesta eina, no, no sé si s'ha d'utilitzar, no? Valoreu si considereu que la podeu utilitzar i si us aporta valor, en certa manera. Què hem fet fins ara amb ella? Aquest any passat el que vam fer és 2 seminaris de formació, va haver una assistència de 14, 16 juristes, no? Van haver-hi 30 juristes que van prendre contacte de manera pràctica amb l'eina. Després han valorat si l'utilitzen, si no l'utilitzen, vull dir, en el sentit de que si han format els seus grups, com és invisible, tampoc ho sabem. Vale? Però el que sí que tenim són els grups centrals i per àrees d'interès formats. I estem utilitzant l'eina a la COP de Medi Obert, no, en format beta, no, amb 5 juristes, o ara actualment 7, no, amb 2 incorporacions, amb la responsable de la unitat del servei, no, i intentant, i amb aquesta COP estem fent una mica aquest pas de la Catalunya a un altre sistema de comunicació. La idea seria que durant aquest any aquesta comunitat es consolidi amb tots els professionals de medi obert, no, i en certa manera, i a partir de l'experiència del seu ús i de si realment funciona, perquè no perquè diguin que funciona, sinó funciona, es veu si funciona, si la utilitzen. I si la utilitzen, doncs crear les àrees funcionals que havíem tingut amb la Catalunya mitjançant el Yammer. Vale? Per tant, continuem fent formació i desenvolupant comunitats per àrees d'interès. I aquí havia posat, no, punts suspensius i no surt, perquè és... I diu, continuem desenvolupant comunitats per àrees d'interès, punts suspensius, i les que creeu vosaltres. No? Fixeu-vos el canvi. Ara ja no serà el moderador el que es digui
vine a participar de la comunitat, tens aquesta oportunitat, no? Si no, serà el moderador el que us dirà, escolta, vau crear comunitats, per què no em doneu d'alta? Així es puc veure, no? M'explico, aquest és realment el canvi. De l'experiència beta que estem fent, dos companyes ens deien, els hi vaig demanar opinió a tot el grup, però això sempre passa en participació i no va participar tothom. Sempre és el gran hàndicap de la participació. Però hi ha una gran intervenció que resumeix bàsicament el que aporta la comunitat de pràctica. Les dues intervencions tenen dues coses grans, no? Que han tocat dos punts molt importants. Una defineix la potència de la comunitat de pràctica i una altra defineix el gran hàndicap de la comunitat de pràctica. No? Diu, Yammer és una eina de comunicació ràpida i fluida. El fet que es puguin crear grups en funció d'interessos comuns fa que es puguis compartir i rebre informació de manera profitosa. No he tocat cap com aquí, és la resposta. És una manera de traslladar experiències i coneixements en companys del dia a dia, de què dia a dia es troben amb els mateixos problemes que tu, que pot ser el que trobis tu. També és una manera de relacionar-se amigablement sense necessitat de trobades físiques, que també són molt importants. Permet crear un clima amigable i una relació de confiança que fa que preguntar o posar en comú dubtes o experiències no sigui gens traumàtic. Perdoneu per la lectura. És interessant, en especial per noves incorporacions a medi obert i també per als professionals que es trobin sols en un centre de treball i no tinguin a mà els companys amb qui poder realitzar consultes. És interessant constant per l'eina. Com a virtut, destaca la immediatesa. Pensava, si ens anem al 2006, m'està fent una definició, no, Jesús, d'una comunitat de pràctica, en certa manera. Per tant, al final, amb el temps van canviant els formats, no, però en el fons l'essència continua sent el mateix, espais d'aprenentatge i espais de gestió de coneixement. I la segona gran intervenció he posat en negreta, que em diu, ja veus que ara em connecto i tot. Vull dir, la virtut és la immediatesa. El fet de que aquesta eina sigui àgil està fent que la gent l'estigui utilitzant, a diferència de vegades de la Catalunya, que era un entorn menys àgil i més estructurat i més d'això. Per tant, el que potencia, en certa manera, és la comunicació i la capacitat de difusió i transferència. Un element també de reflexió, i amb això ja acabo, perquè els ponents interessants són els que venen a darrere, que ja han arribat aquí. El 2006 el programa Compartim parlava d'innovació, no? Era un programa innovador, no? I ho pretén continuar sent tal. Però llavors, ara poder ja estem parlant d'adaptació, és allò que està, si el 2006 la comunitat de pràctica era això i a comunitat, i avui encara estem dient que hem d'anar assolint això, l'empresa privada això ho té ja, o sigui, el 2006 l'empresa privada s'ho mirava de lluny, el mercat, no? S'ho mirava de lluny, ja veurem, no? Ara l'empresa privada està absolutament volcada, les organitzacions estan absolutament volcades amb aquestes maneres d'organització de coneixement, no sé, Jesús, si és correcte o no, però, i llavors l'altre dia va aparèixer un article que resumia, us el recomano, aquesta presentació estava penjada, que el titulava a l'elefant, fent referència a l'administració, a la sabana digital. No? I deia que l'administració és ara la que sempre s'ho mira les coses del mercat així de lluny, no? I aviam, perquè sembla que no li hagi d'afectar, perquè no està en el mercat competitiu, en el que estan les empreses i el mercat. Però alhora, després, se'n dona compte que arriba un moment que per si mateixa ella no és competitiva. I quan parlem de l'administració, parlem de les persones. Les persones som l'administració, en certa manera. Per tant, aquí hi ha la reflexió final, no? En el sentit d'aquesta intervenció, no venia jo a remoure més consciències o més situació, sinó a trencar una llança per continuar apostant en aquestes línies de treball. No? En la mesura que siguem capaços d'impulsar dinàmiques d'aprenentatge, millorarem nosaltres com a professionals, millorarem el nostre servei i millorarem la nostra organització. I un cop més, doncs gràcies per escoltar-me.